Hi ha moltes possibilitats. La investidura ideal, la investidura presencial. És una investidura, a més, que és la que voldríem tots. I crec que hauria d'haver-hi condicions perquè es produís això. En tot cas, voluntat política nostra, absoluta. Però hi ha altres camins, lògicament. Nosaltres no en descartem cap. Per tant, que ningú descarti que el ple del Parlament es pugui celebrar en les condicions òptimes, que és que puguem estar tots presents allà discutint el que els ciutadans de Catalunya han votat.